Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re, re. Els mil vinils d'en Jambo. Caram, és com tenir banda sonora. No puc parar de ballar. Aquest també està reixant. Per fi! Era la veu d'en Jambo, oi? Oh, aquest ni recordava que el tenia. Què portes al cap? On hi ha? Quines galetes més estranyes! Són vinils, discos de música molt antics. Així és com escoltàvem música abans. Els posen a tocar discos. Uala! I com funcionen? Quants en tens? Vull escoltar-los tots! Clar que sí! Mira, et posaré el meu vinil preferit. És únic al món, d'un dels mestres del swing. És una gravació irrepetible. Al punt de 2 minuts i 43 segons. Mentre sona la trompeta, se sent refilat d'una ballarenga que se va posar a la finestra mentre gravaven la cançó. A tu el món hauria de ser aquí, per on para. I mira que és fàcil de trobar, és de color vermell. No passa res, en tenim molts més per escoltar. Però aquest és únic, i és el que vull. Tenc florero, no el trob de cap manera. Tenc florero, no el trob de cap manera. Tenc florero, no el trob de cap manera. Jambo! Què? T'ajudem a buscar el disc. Tenc florero, no el trob de cap manera. Tenc florero, no el trob de cap manera. No pot ser. Em falten dos més, el groc i els que brillen a Moscou. Qualcú m'està robant. Tenim un lladregat per aquí. Jambo, tranquil. Pensem-hi plegats. El meu vinil. Qui els podria haver agafat? Ni tu, ni jo, ni el Dubidú, ni el Tachan. Uep! Ah! Oh, oh! Ets la música d'un dels meus vinils! Ah! Ve d'allà! Seguiu-me! Up! Iiii! Cap aquí! Cap allà! Duduà! Perquè estàs vermell com el meu vinil! No t'hauràs menjat el vinil del Jambo? Tornem al vinil, camaleó vil. S'ha camuflat. Segur que no ho ha fet amb mala intenció, Jambo. Però què faré ara, sense poder escoltar el meu vinil preferit? Oh, potser el podem recuperar. Duduà, escop! Ara se sentirà la ballarenga. Escolta. La sentiu? El Duduà serà el teu nou tocadiscos! Un camaleó toca discos. Això també és únic al món. A més, aquest fa llumetes i pots rebobinar o tirar endavant la música si li mous la cua. Duduà, te dec una disculpa. No ets un camaleó vil, ets un fan del vinil. I t'entenc.
Jo també els me menjaria, si pogués. I així duria la música dins jo, com tu. Jambo, i ara podem veure i escoltar la teva col·lecció increïble de vinils. Clar, veniu amb mi. Els vinils són divertits, són divertits, són divertits. Va voltant ben decidit, ben decidit, ben decidit. Es reproduir allò que temps enrere. Van enregistrar cantant músics i orquestra. I un vinil pot sonar com un bel cop, un bel cop. Però també sona ben fresc, sona ben nou, sona ben nou. Han sucat per sons i estic de tota mena. Són el testimoni de tot un negre. Vés en compte no torçar s'agulla. Si se ratlla el disc ja no funciona. Els vinils són divertits, són divertits, són divertits, són divertits, són divertits. Jambo, i això què és? Ui, això ja t'ho contaré un altre dia. Amb un Duduà ja en tenim abastament. Però, pare... És allà dalt. Què hi fan, Duduà, de voltes nígol? Com sentiré la música, jo, ara? Música al núvol? Ui, val més que t'ho expliqui un altre dia.